Des de la meva experiència dins de les comunitats de programari lliure, jo penso que el major repte que té Decidim és adoptar un model que li sigui vàlid i que compleixi amb totes les expectatives dels seus integrants, bàsicament. Dintre dels models que hi ha, jo diria que el més acertat seria el de la holocràcia, que també ho hem tractat dins de la sessió, vale? Que l'Ulisses ho explicava molt bé, que és el tema de que nosaltres podem tindre diferents nivells de diguem, comitès o d'organitzacions dintre de la comunitat, en el qual cada comitè té una acció específica sobre una cosa en concret, no? Dins d'aquests models també és molt important la relació entre els diferents comitès i decidir quines són les atribucions de cada comitè, no? Aleshores, també una de les coses molt importants que jo també crec que es poden extreure de les comunitats de software lliure és que és molt important també decidir què part del software és el que diríem el nucli o el core, no? I què part serien els plugins o mòduls que volem que el nostre software tingui, perquè així podem també establir una sèrie de relacions i una sèrie de normes contra aquest codi core, no? Que és diferent dels altres models de plugins o de mòduls, que pot ser més laxa o que normalment és més laxa.